grapat de felicitat i un munt de coses petites. Tinc complicitat en els estels i l'amistat del capvespre. Tinc el vol de les gavines que passen arran de la meva finestra. Tinc l'ombra dels arbres i la frescor tendra de l'herba. Tinc la dansa del mar i la fúria de la tempesta. Tinc l'alegria de viure i el joc de la conquesta. Tinc la fondària d'uns ulls foscos que sovint de prop em miren. Tinc la tendresa d'unes mans que sense por m'acaricien. I tinc un sentiment latent que vola joiós cap al crit de la gent.